Bueno, n'ha quedat regular. Doncs bueno, ja estem aquí per fer aquesta taradellenca tradició de muntar coses no competitives i que tothom vingui a matar-se. I que després si fan una cursa competitiva sigui, ai no, jo no hi vaig. En fi. Fa olor de porro. T'has apuntat ja o no? No, ara faig cua, no sé si he de ser molt cívic i fotre'm a darrere o... Ara, però ja... Bones! Presento la Meritxell. Sí, bueno... Més o menys. La Tània ja ens coneixem. Això, si hi ha tanta cura, se va ser recreant les 4. Què va? Com han anat els objectius 2024? Bé, molt torró. Torró. Per què has avançat? Perquè estic federat. Com que estic federat no he de fer cua. I tu em dius? Sí. Que et coneixes? No, però perquè han passat per la cua preguntant-ho. No, aquest any no, tio. Aquest any no estic tan amb serveis de preci enganxat. Quin temps tens de l'any passat? 47. 47. I ahir vaig fer 46. Sí o Ahir no? 46. Ets un... Ja està, perquè et rebentes així el dia abans, tio. Molt déu-n'hi-do. Vale, L'any passat vaig quedar un pèl davant teu, sembla? des d'aquí Sembla que al principi... demanem que us agrupeu una mica més. Al final us veia, I jo però... aquí, quan em vaig... 3, 2, 1, som-hi! Deixa canviar de música que aquesta no m'anima. Sí, no pujo. Queda picada. Però al final tot i que està blanc no hi ha que pensar res i es contra la premi.
Uah, la sensació comparat amb l'any passat és molt bèstia. No, però estic fent el vídeo, però que l'any passat me'n recordo com em sentia aquí. Bueno, que s'ha notat aquest any, ha sortit bo. No he fet res, de pujada. Ja. Bueno, ara caminarem i descansarem. Calma. Vinga. Esquerra. Ahí no veig res. Encara no som dalt? Ja està. Uah. Sort que no veig les pulsacions.
ja ho sabem això, en aquest poble està tothom fortíssim. En aquest i a tots els pobles. Hola. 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 Ai. És una baixada difícil. La putada és que se m'ha quedat un Aquil·les, un soli supertieso. Epa, Marco. Ah, Marta! Gas aquí! Es veu la Jordina? Va, ara, a tomba oberta.
mascarell. I tot. Va. Oh. Venga. Adéu. Ué. Deixa lá de casa. On? Casa. Perché tu ci... Perdó. Gràcies, va, no tinc de frens. Tenim de l'hàbit a casa i ja està.